Ei, molt bones i benvinguts Nakamas, soc en Mugi i bé, avui us porto un altre vídeo de la secció Parlem de. En aquest cas, parlem d'en Samurai Bats. Dit tot això, comencem! En Samurai Bats és un dels visitants de l'illa Kyuka. Sempre se'l veu amb una taula de surf. És un home de mitjana edat amb els cabells foscos. És de suposar que li agrada fer surf, ja que se'l va veure portant una taula de surf blau amb ell. Va ser vist a l'illa Kyuka parlant amb una noia, mentre en Mr. 3 i la Miss Setmana d'Or parlaven sobre el seu pla. Jo per mi que estava presumint de la traça que té fent surf per així sorprendre la noia i lligar-se-la. Quan la Miss Setmana d'Or, en Mr. 5 i la Miss Valentine es van infiltrar a l'illa Kyuka per alliberar els seus companys, en Samurai Bats es trobava encara de vacances. Això molt probablement fos perquè al final va aconseguir lligar-se a la noia. Com a curiositat personal, dic que en Samurai Bats és tant el meu tops 10 de personatges preferits. Jo crec que el tenim massa infravalorat en Samurai Bats, ja que jo penso que és originari de Wano, però va fugir per dedicar-se al surf. Ara em direu boig, però si no com expliqueu el seu nom i pentinat. A més, és tan crac amb el surf i té tanta traça surfejant que pot arribar a fer tsunamis molt més grans i destructius que els d'en Barba Blanca i d'en Barba Negra. I si no, ja ho veureu. Vosaltres millor no el provoqueu, perquè si no, bueno, no us dic res, avisats esteu. I per acabar, comentar que el seu aniversari està confirmat oficialment que és el 8 de març. Així que ja sabeu com felicitar-lo. Dit tot això, com sempre, aquí teniu els comentaris per fer una mica feedback, que aviam què us ha semblat aquest vídeo, en Samurai Bats, si coneixeu aquest personatge, si el teníeu molt oblidat, si directament no sabíeu ni qui collons era, parlant així una mica malament. Podria ser que no el coneguéssiu, però bueno, aquí ja em direu. També, si us ha molat el vídeo, podeu deixar-me un like. Si no us ha molat, també podeu deixar-me un like i us podeu subscriure. També, si us agrada el contingut del canal en general, podeu compartir el canal, jo agraïdíssim. I bé, també a la caixeta, com sempre, a la caixeta d'informació us deixo el meu Twitter per estar enterats de coses del canal o coses de One Piece que comparteixo. També us deixo la pàgina web de One Piece en català, on tenen tots els episodis que es van doblar al català, i també us deixo la web on pengen el manga de One Piece al català. I tot això, a reveure Nakamas, fins la propera. De totes maneres, em podeu deslligar o què, nois? Sí, esclar, i què més? Si vostè desapareix, algun de nosaltres haurà de substituir-lo. Un moment!